1985, del 2 d'abril. Més d'un centenar de persones s'han concentrat aquest migdia al Raval de Montserrat contra la reforma de l'administració local. La protesta ha estat convocada per UGT, Comissions Obreres, l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya. El projecte de llei del PP suprimirà serveis públics i afectarà milers de treballadors. Us explicarem de seguida com s'ha desenvolupat aquesta concentració, però la ciutat i la comarca també han viscut altres temes que avancem en titulars. El Parlament de Catalunya aprova per unanimitat el tancament de l'abocador de Collcardús. Si la complexitat tècnica no permetés un tancament immediat, es retardaria com a màxim fins a principis de 2015. De gener a octubre de 2013 han baixat a Terrassa els accidents un 5% i els delictes greus un 14%. Són dades que s'han exposat en la reunió del Consell Municipal de Seguretat. L'Abacus ha acollit la presentació de la primera novel·la del terrassenc Andreu Grau. Les desventures d'Arquímedes Cadavall explica la història d'un jove que s'ha quedat a l'atur i decideix anar a la cerca del seu pare. El Partit Popular iniciarà la setmana que ve els tràmits per l'aprovació d'una nova llei que vol aprimar l'administració local amb l'objectiu d'estalviar econòmicament. Però segons els ajuntaments catalans i els sindicats, l'únic que vol Madrid és recentralitzar el poder i privatitzar serveis públics. Evidencia el rebuig a l'anomenada Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local. Aquest és l'objectiu de la concentració que s'ha fet aquest dijous al migdia davant l'Ajuntament de Terrassa i molts altres consistoris de Catalunya. Més d'un centenar de persones hi ha assistit. Els sindicats, Comissions Obreres i la UGT, l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya convoquen aquestes concentracions simultànies contra la reforma de l'administració local. El projecte de llei comença els tràmits d'aprovació la propera setmana a Madrid. El govern central defensa la norma perquè significarà un estalvi econòmic. La Generalitat diu que és un intent de recentralització de l'Estat perquè envaeix competències, suprimirà serveis públics i afectarà les condicions laborals de milers de treballadors. Comissions Obreres destaca dos motius per oposar-s'hi. El motiu més clar és la privatització de serveis públics. El que pretende el govern del PP amb la privatització de serveis es que además ya sabemos que cuando un servicio pasa de público a privado pierde recursos y se encarece. La reforma de la administración local lo que quiere también es quitar competencias a la administración local y hacer más lejanos los servicios al ciudadano. Els convocants han fet una crida a tots els alcaldes i alcaldesses, grups municipals, organitzacions sindicals, empleats públics, entitats i col·lectius implicats en la gestió i prestació de serveis municipals a participar-hi. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha donat suport a la concentració per reclamar la retirada del projecte de llei. Maruja Rambla, presidenta de la Fundació ALBA, ha llegit el manifest en representació del tercer sector. L'abocador de Collcardús podria tenir data de caducitat. El Parlament de Catalunya ha aprovat aquest dimecres per unanimitat el tancament de les instal·lacions. Ho ha fet arran d'una proposta presentada per Esquerra Republicana. El Parlament de Catalunya ha donat llum verda al tancament de Collcardús. Avui la Cambra Catalana ha debatut una proposta presentada per Esquerra Republicana, una iniciativa per demanar el tancament definitiu de l'abocador situat a Vacarisses i que finalment ha estat aprovada per unanimitat. Segons la proposta defensada per Esquerra Republicana, Collcardús ja ha complert sobradament la seva funció i caldria procedir al seu tancament de forma ordenada i progressiva. Cal recordar que en els últims mesos els veïns de Vacarisses i Viladecavalls s'havien queixat reiteradament de les males olors que generava l'abocador. Ara el govern s'ha compromès al tancament immediat de l'abocador i si la complexitat tècnica no ho permetés, aquest tancament es retardaria com a màxim fins a principis de l'any 2015. Fins aleshores es revisaran les mesures correctores per tal que no provoqui pudors als municipis veïns. De fet, i des de l'any 1985, aquest equipament havia superat diferents terminis per al seu tancament. Fins i tot l'Agència de Residus va impulsar un nou abocador d'inerts a Cerdanyola i un nou centre de tractament de residus dins la mateixa finca de Collcardús, tot plegat amb la intenció de planificar el seu tancament.
Malgrat això, s'han anat superant etapes i el centre creat a Cerdanyola està gairebé ple mentre Collcardús continua funcionant. Terrassa es pot considerar una ciutat segura, així ho indiquen les dades del Consell Municipal de Seguretat. Aquest any els delictes greus han baixat més d'un 14%. També ho han fet els robatoris o els accidents de trànsit. De gener a octubre de 2013 s'ha registrat una davallada en els índexs delictius i en el nombre d'accidents de trànsit. Són les principals conclusions que s'han donat a conèixer en la reunió ordinària del Consell Municipal de Seguretat de Terrassa, que s'ha celebrat aquest dimecres al migdia. Concretament, el nombre de delictes greus ha passat de 5.700 a 4.900 d'un exercici respecte a l'altre. Representa un 14,32% menys. A l'estiu, tot i que la percepció és que el nombre de robatoris augmenta, les xifres diuen que han baixat un 31% respecte a altres períodes de vacances d'altres anys. Pel que fa als accidents de trànsit, s'han registrat 541. Són un 5,09% menys que durant el passat exercici, quan aquesta dada s'enfilava fins als 570. Malgrat les estadístiques favorables, en el que portem d'any han mort 4 persones, 2 motoristes en accidents de trànsit i 2 vianants atropellats. Dues d'aquestes morts s'han produït a l'Avinguda del Vallès. Per a la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, Terrassa és una ciutat segura gràcies a la col·laboració i la bona feina dels 3 cossos policials, però no es pot abaixar la guàrdia. I sí que és veritat que es constata que Terrassa segueix sent una de les ciutats més segures, però tot i així, és el que dic, no ho podem baixar la guàrdia perquè s'està fent una bona tasca de cooperació i col·laboració entre els 3 cossos, que penso que s'ha de seguir fent. Aquí s'ha mostrat claríssimament que hi ha predisposició de fer-la i el que hem de seguir treballant conjuntament és per seguir mantenint la ciutat com una ciutat segura i amb el mínim índex de robatoris, de delictes, d'accidents possibles. El Consell Municipal també s'ha explicat el dispositiu de seguretat i trànsit de Nadal. Mossos i Policia Municipal treballen plegats. 90 agents municipals reforçaran la presència policial als carrers per dissuadir els delinqüents i evitar accidents de trànsit. L'Hospital de Terrassa celebra les jornades d'actualització i d'infermeria familiar i comunitària, unes sessions en diferents xerrades i tallers per actualitzar continguts i programes entre els professionals. L'Hospital de Terrassa acollirà les 4 jornades d'actualització d'infermeria familiar i comunitària. Durant 2 dies, l'associació que aplega aquest sector professional sanitari organitza xerrades i tallers per tal d'actualitzar continguts i programes, incloure nous mètodes i aprendre noves competències. Així, 200 infermers i infermeres han assistit a classes, per exemple, d'exploració abdominal, auscultació respiratòria, insulinització i bandatge. Una miqueta és l'esperit d'actualitzar, ja siguin en projectes o aspectes innovadors o en actualitzar algunes tècniques que constantment poden tenir alguns canvis i cal estar molt ben actualitzat per donar una millor assistència a la població. La infermeria de primària està present en els centres de salut des de l'any 1984. Un 80% als CAPs de CatSalut i la resta en altres institucions sanitàries. Les retallades en sanitat també han afectat un col·lectiu que és el primer en atendre el pacient. Les coses importants no s'han deixat de fer i això no s'està deixant de fer de manera afortunadament. Però clar, sí que potser hi ha programes que no podem posar en marxa perquè no tenim prou recursos, recursos humans, falten infermeres, falten metges, i tot el que és la prevenció i la promoció que dona resultats a llarg plaç, clar, és el que queda més ressentit, podríem dir. El Col·legi General d'Infermeria assegura que els últims 4 anys s'han acomiadat 20.000 professionals del sector a tot l'Estat. La mitjana d'infermers per cada 100.000 habitants a la Unió Europea és de 759. A Catalunya és inferior, 574, lleugerament superior, però, a la mitjana espanyola. Aquest dimecres s'ha reunit el patronat de la Fundació Escodi. A la trobada s'ha fet un repàs a l'activitat de l'Escola de Comerç, un centre especialitzat en el sector comercial amb més de 10 anys d'experiència. La reunió ha estat presidida per l'alcalde, Jordi Ballart, vicepresident del patronat. El balanç que s'ha presentat ha estat molt positiu, sobretot pel que fa als alumnes de l'escola. Segons les dades de l'Escodi, fins al 80% dels titulats troben feina en menys de 6 mesos i la majoria ho fan dins el sector comercial. L'Escodi ofereix formació universitària i especialitzada amb reconeixement de l'autònoma adreçada a directius i a gerents d'empreses del comerç, així com a joves que es vulguin dedicar professionalment al sector comercial.
Bé, doncs si no sembla, començarem. Hi ha tres persones excusades. I marxem ara fins al Saló de Plens de l'Ajuntament, on aquest dimecres a la tarda s'han lliurat les beques i subvencions a projectes educatius. En total, la regidoria d'ensenyament ha repartit més de 40.000 euros. L'Ajuntament reparteix més de 40.000 euros, una xifra similar a la de l'any passat, amb beques i subvencions a projectes educatius de la ciutat. Aquest dimecres a la tarda s'han entregat en un acte solemne a la sala de plens 22 ajuts de 700 euros cadascun a estudiants de quart d'ESO. També s'han atorgat 15 ajuts més de 950 euros cadascun a estudiants de segon de batxillerat. El Patronat Municipal d'Educació ha repartit dues subvencions més de 1.400 euros perquè estudiants dels cicles formatius de grau mitjà i superior puguin fer pràctiques a l'estranger. També s'han lliurat dues partides d'un valor total de 4.100 euros més per a projectes educatius que incentivin la recerca i la innovació pedagògica entre els professionals de l'ensenyament. L'acte ha estat presidit pel tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Manel Pérez, acompanyat pels portaveus i representants dels diferents grups municipals. El també regidor d'Ensenyament ha recordat el compromís de la ciutat amb la igualtat d'oportunitats en educació. Un dels missatges més clars del dia d'avui és la paraula compromís. I la paraula compromís per part de l'Ajuntament, per part de la ciutat cap a l'educació. La paraula compromís cap a les joves que són i que seran d'alguna manera el futur i un futur ben format de la nostra ciutat. I la paraula compromís també en relació al que pensem que ha de ser, que són totes aquelles accions que han de treballar per compensar desigualtats o per la igualtat d'oportunitats, no? Les dues beques per a la recerca han estat per a l'Escola Bressol Coloraines per un projecte de difusió de les seves activitats i pel Col·legi Vedruna per la creació d'un marc inclusiu on compartir experiències educatives. La comissió ha seleccionat aquests projectes pel seu nivell de complexitat i la implicació de l'alumnat en cada proposta, també per la possibilitat d'exportar-los a d'altres centres educatius. Dels 39 reconeixements que han anat repartits per gairebé tots els centres de Terrassa, només 10 han estat per a nois. La Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa gradua els 26 primers professionals de la salut visual. Aquesta és la primera promoció catalana d'aquests estudis després de l'anomenat procés de Bolonya. La Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa ha graduat aquest dimecres 61 nous òptics de la Universitat Politècnica de Catalunya. D'aquest total, 26 són els primers professionals de la salut visual a Catalunya que han cursat el grau d'òptica i optometria amb els plans d'estudis que es va començar a impartir fa 4 anys, segons els criteris de l'Espai Europeu d'Educació Superior. A més, s'han graduat 16 professionals del màster universitari en optometria i ciències de la visió, 3 de la diplomatura extinta d'òptica en format presencial i 16 més de les mateixes característiques però en la modalitat semipresencial. L'acte de graduació ha estat presidit per la degana de la facultat, Esther Guaus, i ha comptat també amb la presència de Ramon Noguera, president de la Federació Espanyola d'Associacions del Sector Òptic, qui ha impartit la conferència Òptics Optometristes, d'on venim i on volem arribar. En l'actualitat, la facultat d'òptica compta amb 500 estudiants. Cada any, aquest centre gradua prop d'un centenar de professionals. Durant els seus 35 anys d'existència, n'ha graduat 3.950. Els alumnes de la UPC col·laboren aquest any amb la Marató de TV3. Els estudiants de l'Escola d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica han organitzat 3 dies d'activitats. La intenció és recaptar fons per a la Marató d'aquest any. Es fan actes de caràcter lúdic, social i cultural adreçats a tothom. Entre ells, 24 hores de cinema, un esmorzar popular, castells o música en viu. La Marató del proper diumenge estarà centrada en les malalties neurodegeneratives. I continuem parlant de les diferents activitats que es faran a Terrassa per aquest diumenge amb motiu de la Marató de TV3. Parlem ara de les esportives. Una de les més destacades i originals serà l'organitzada pel Club Natació Terrassa i l'associació Parkinson Ara. El pintor garenc Alfons Cruz se submergirà en la piscina de 50 metres del club per pintar un quadre.
Diumenge, coincidint amb la Marató de TV3, Terrassa acollirà diferents activitats esportives en suport a aquesta iniciativa solidària, que aquest any està dedicada a les malalties neurodegeneratives. El Club Natació Terrassa i l'associació Parkinson Ara n'organitzaran una de bastant espectacular. El pintor agarenc Alfons Cruz, tot un especialista en plasmar la seva obra sota l'aigua, se submergirà a la piscina de 50 metres per pintar el quadre El tremolor sota l'aigua. Un cop finalitzada l'obra, se subhastarà entre els assistents uns beneficis que aniran destinats a la Marató. Per nosaltres, la veritat és que és un orgull i satisfacció poder col·laborar amb un acte com aquests. Som una entitat amb molts socis, amb una ciutat, amb una capacitat associativa molt gran i, a més, un acte a desenvolupar en un entorn aquàtic, doncs, per nosaltres ens fa il·lusió. I el pintar sota l'aigua ens va semblar que era un element molt exemplaritzador de la dificultat que tenen determinats malalts de Parkinson, òbviament ja en unes fases avançades, precisament pel traç, no? per la dificultat que poden arribar a tenir en el traç. L'acte començarà a les 12 del migdia i es podrà seguir l'evolució del quadre a través del videomarcador del club. Qui vulgui podrà submergir-se a una immersió que tindrà un cost de 5 euros si és de curta durada i adreçada a qui ho provi per primer cop, o de 10 euros on es podrà estar al costat del pintor i fer-se una foto subaquàtica. Tots aquests diners també aniran per la Marató. Durant les dues hores que duri l'acte s'han previst diferents actuacions i participarà la coral agarenca Tons i Sons, que s'ha fet popular amb la seva participació al programa de TV3 Oh Happy Day, la coral Micto Igualada i una exhibició de ball a càrrec de dues parelles de l'estudi Impuls Dansa, amb la participació d'una noia amb síndrome de Down i una altra en cadira de rodes. I parlem ara de la Divisió d'Honor Juvenil de Futbol, on competeix el JAVAC Terrassa. L'equip agarenc ha empatat aquest dimecres contra el Nàstic després de remuntar un marcador de 3-1 i amb tan sols 10 homes. La Unió de Futbol Base JAVAC i Terrassa ha aconseguit aquest dimecres a la tarda sumar un punt molt valuós al camp del Nàstic de Tarragona després d'empatar 3. El partit, corresponent a la jornada 11, es va suspendre en el seu dia per la pluja. El davanter local Ivan, 5 minuts abans del descans, ha neutralitzat el gol matiner de Roger als 6 minuts de la primera meitat. En el segon temps, els tarragonins, quarts a la classificació, han buscat amb insistència la porteria de David. Fins i tot han estavellat una pilota al travesser. Però els Oliver Vallabriga s'han sabut defensar bé i fins i tot han disposat d'ocasions per avançar-se de nou en el marcador. Però han estat els locals els que han aconseguit el 2-1 en el minut 65 en una gran acció personal de Sori. 4 minuts més tard, el partit s'ha posat encara més coll amunt per al JAVAC quan Johnny ha estat expulsat en una estira i arronsa amb Figo. Era la segona targeta groga per al capità del conjunt agrenc. D'aquesta acció ha nascut la jugada del tercer gol del Nàstic, obra de Cala. Amb un marcador de 3-1 i jugant en inferioritat numèrica, els jugadors del JAVAC no s'han enfonsat anímicament. Han tancat el seu rival a la seva àrea i han anat decididament a sumar un punt. En el minut 87, l'àrbitre ha assenyalat un lliure indirecte en l'àrea local, que el verd no ha desaprofitat per retallar distàncies. I quan ja passaven 2 minuts del temps reglamentari, Xavi feia l'empat a 3 definitiu. Amb aquest punt, el JAVAC puja fins a la 8a posició amb 19 punts, allunyant-se 6 dels llocs de descens. Diumenge visitarà precisament l'últim classificat, el Menorca. Un jove que es queda sense feina decideix buscar el seu pare, que viu sol i del qual fa temps que no té notícia. Aquest és el punt de partida de Les desventures d'Arquímedes Cadavall, primera novel·la d'Andreu Grau, una història que té Terrassa com a escenari principal. La llibreria Bacus ha acollit la presentació de la primera novel·la de l'escriptor terrassenc Andreu Grau. És Les desventures d'Arquímedes Cadavall, que ha publicat en l'editorial i que té Terrassa com a escenari principal. Explica la història d'un jove que s'ha quedat sense feina i decideix anar a la busca del seu pare, que viu sol, no sap cuidar-se i del qual fa temps que no en té notícia. Arquímedes, empès pel presentiment d'una desgràcia, el buscarà incansablement fins a descobrir que no coneix quina vida porta. Tot i el sabor marcadament terrassenc, l'autor no ha volgut fer una obra localista, sinó que la ciutat serveixi de taló de fons per explicar una història universal, la de la recerca d'un mateix. M'agradaria insistir en que m'agradaria convertir Terrassa en una cosa més universal que no pas local, local mal entès, perquè el local en realitat està bé, però
No es tracta de que sigui una novel·la molt específicament terrassenca, vull dir, es tracta de que Terrassa és un paisatge on una persona, diguem-ne, es troba a si mateix. Grau, documentalista de la Universitat Autònoma de Barcelona, feia temps que escrivia relats fins que ha donat cos a aquesta novel·la de debut. Ja té en ment una altra història, aquesta vegada amb la crisi immobiliària com a rerefons. Aquest matí, 680 alumnes de primària de 9 escoles de la ciutat han participat en la 12a trobada escolar de Nadales de Terrassa. El Centre Cultural s'ha omplert de veus i música en aquesta cita tradicional abans de Nadal. A l'acte, presentat pel nostre company Oriol Carreras, hi han assistit l'alcalde Jordi Ballart i el regidor d'Educació Manel Pérez. El concert serà retransmès per Canal Terrassa Vallès durant diversos moments de les festes nadalenques. Amb les Nadales ens acomiadem. Més notícies al terrassadigital.cat. Fins demà, que vagi molt bé.